Bona tarda i benvinguts de nou. A continuació iniciarem la taula de debat número 5, que té a veure amb la visió que avui ens aportaran aquests exponents d'una llarga trajectòria, amb el títol Les escoles en postpandèmia. Els alumnes han canviat i les famílies i el professorat? Em plau presentar-me, soc la Isabel Busquets, psicòloga i també coordinadora del Departament d'I+D+I d'Amalgama 7, i a continuació passaré a presentar els companys que avui ens acompanyen. Disculparem inicialment a l'Hortènsia, que no ha pogut avui acompanyar-nos. Per tant, començaré amb la Gemma Garcia i Calatayud, que està aquí a la meva dreta, benvinguda. Ella és inspectora d'Educació i subdirecció també en el general del Departament d'Ensenyament de la Generalitat de Catalunya. Benvinguda. La Olga Serra i Ferrer, està aquí al meu costat, bona tarda, benvinguda, que és la directora general de la Fundació de les Escoles Garbí. El Toni Burgalla i Trullàs, que és el director general de l'Escola Pia, benvingut. L'Enric Masllorens i Escobós, que forma part i ha format part i ha estat directiu de distintes escoles i de distintes xarxes d'escoles, benvingut. La Núria Larroya Gordo, que és la presidenta de la Federació de Moviments de Renovació Pedagògica de Catalunya, benvinguda i bona tarda. La Lourdes Clavé i Ferrer, que és de la casa i la coordinadora de l'àrea pedagògica d'Amalgama 7. I per últim, i per tant així també donarem pas al nostre preambulista d'aquesta taula amb visió educativa, el Ferran Riera Pavón, que és director pedagògic del centre de l'escola La Gleva. Benvingut. Així doncs, donarem pas, sisplau, en el preàmbul que donarà pas a aquesta taula de debat i que, per tant, els animo que durant aquest preàmbul i també les preguntes inicials s'animin a fer preguntes tant a la sala com també via streaming. Gràcies. Bona tarda. Sí. Benvinguts i gràcies. En primer lloc, un agraïment. Per mi és un honor fer de preambulista en aquesta taula amb aquests convidats. I aquesta invitació té el seu origen en una trucada que va fer el nostre amic Jordi Royo, quan em deia què ha passat, ens deia què veieu que ha passat als col·legis després de la pandèmia, després del confinament. Intento breument centrar què hem vist en la pandèmia o després de la pandèmia, però faig un avís. La tesi central és que en el confinament no ha afegit res que ja no hi fos abans. El que ha passat és que s'han accelerat processos propis de la nostra era posttecnològica. S'han accelerat, això sí, però processos que ja hi eren. Sobre els adolescents, el fenomen potser semblarà, ara faig una descripció i potser semblarà tot una mica negatiu i fosc. Jo us descric el que veiem. Després ja li donarem voltes què en fem amb tot això. Al nostre entendre, el fenomen d'aïllament dels joves i adolescents propi de la postmodernitat s'ha fet més agut en aquest temps. Per aïllament entenem la desvinculació del noi amb la realitat, amb el que l'envolta i, en definitiva, amb l'altre. L'altre cada cop és més allunyat respecte a un. En aquest sentit, l'altra cara de la moneda d'aquest desvinculament, d'aquesta pèrdua de lligams amb la realitat, és la primacia de les categories subjectives sobre les objectives. Els nois han perdut la consciència de l'existència d'una objectivitat fora del seu cap o del seu sentiment. La objectivitat més evident per ells és el que hi ha en el seu cap. La vida és un selfie, és molt fàcil. Això no ho he vist en els últims estudis de les xarxes socials. La majoria de fotografies són selfies. Qui fa la foto està dintre
de la fotografia. I per tant, què vol dir? Que tot el que viu és el seu paisatge. L'envolta amb ell. El centre segueix sent ell. Hi ha una pèrdua general d'interès per qualsevol cosa que no tingui a veure amb ell. Que serveixi d'imatge això, no? Ells viuen en un selfie, poden tenir en compte tot el que entra en el selfie, el paisatge, els companys, els objectes, però només en la mesura en què millora la seva fotografia. Aquest és un fenomen àmpliament extès, suposo que m'entendreu, no? Intento ser sintètic, el sentiment com a mesura de les coses, el sentiment com a mesura absoluta de les coses. Fa que l'ús de la raó quedi amputat d'elements exteriors de referència, l'ús de la raó. I per tant, tot el que serà el treball pel coneixement, el treball per entendre i per comprendre, queda dificultat. Volia posar això, em sembla fonamental, crec que per poder entendre els nostres joves avui respecte als joves de fa uns anys i com això s'ha incrementat en aquests últims temps, aquests 2 últims anys, el que jo anomenem la pèrdua de consciència de l'ideal. No hi ha en els joves, o hi és molt difuminadament, l'ideal com a meta en el camí o com a vertebrador de la vida. Això que era habitual als joves de 15, 16, 17 anys, ja fa temps que ho veiem, ja fa temps que ho veiem, s'ha aguditzat. La relació amb l'alteritat ha emmalaltit més. La relació amb l'alteritat ha emmalaltit més enllà del que és propi de la dificultat de la condició humana, no? Que l'altre sempre fa nosa. No? Hi ha un punt en què tantes vegades ens fem nosa. No? Però l'altre s'ha convertit en un potenciador del que jo sento. El sentiment més difícil de gestionar en aquests moments és la incomoditat o el no em ve de gust. O sigui, quants nanos tenim menys nanos fent batxillerat? Per què? Perquè han de suportar matèries que no els hi venen de gust. I t'ho diuen així. No me apetece o no em ve de gust. No? I això, evidentment, afecta molt les relacions afectives. En convertir-se en un intercanvi de sentiments, l'amor s'ha fet incòmode. S'ha fet incòmode. Us explicaria exemples que tinc a patades i no us voldria escandalitzar, però, per dir-ho d'una manera, les relacions, fins i tot les relacions afectives, les relacions sexuals en els adolescents han perdut aspectes relacionals, han perdut formes pròpies de la relació en una parella. No? I s'han desvirtuat en aquest aspecte. Hi ha un nano que em deia: jo prefereixo la pornografia que relacionar-me amb algú perquè és molt costós. M'he de trobar-me, he de quedar, he d'estar a l'alçada, i t'ho explicava així. No, és que per arribar al final del que vull arribar és molt complicat, em deia. Enteneu? I, evidentment, els problemes d'increment de salut mental a les aules, que parlàvem abans. L'augment dels problemes de salut mental s'ha disparat a les aules fins al punt que el professor que no en tingui en compte aquests factors no podrà exercir bé la seva funció docent. Al capdavant trobem els trastorns de conducta alimentària, les actituds autolesives, que s'han estès com a moda que es contagia dels uns als altres. Això ja ho teníem, però al tornar del confinament, ho hem vist tots, no? Com s'ha disparat aquest punt. Val a dir que l'aïllament del noi i l'esmentada primacia de les categories subjectives, això ho explica molt bé el Byung-Chul Han, diu que en certa forma estem davant d'un autisme adquirit, d'una posició autista adquirida, que requereix, evidentment, una intervenció per part dels adults que recerqui sempre la relació personal, en la que caldrà que repeteixi infinites vegades aquest encontre de l'alumne amb algú altre. I jo crec que el sentiment de por mereixeria un punt propi, la inestabilitat social creada per la pandèmia. L'experiència, això sortia abans, en tants casos d'una relació traumàtica en el nucli familiar durant el confinament. Que això n'hauríem de parlar, d'això, no? Perquè si la família és un bé, què ha passat que tants de nosaltres o tanta gent ha fet aquesta experiència traumàtica vivint en el nucli familiar durant tants dies? L'experiència
de vulnerabilitat i l'esclat de la guerra a Europa han deixat un profund i íntim sentiment de por en els adults i conseqüentment, i d'inestabilitat i de sensació d'incertesa i conseqüentment en els adolescents i joves. Aquesta por ha potenciat l'aïllament dels joves a la recerca de la protecció més bàsica. S'aïllen buscant una protecció bàsica. Quina és per ells? La de les sensacions i sentiments propers, íntims, que els resultin agradables i que siguin produïts per si mateixos, mirant que no intervingui ningú més. Sense necessitat, com deia, de la intervenció de ningú més. No? Els ha tancat. Un dels danys col·laterals, i vull estendre'm una mica en això, ha estat l'augment de l'ús de les noves tecnologies, dels dispositius electrònics destinats a la connectivitat. Aquest ús indiscriminat que busca sempre calmar el neguit existencial del jove. Ha potenciat les conseqüències del propi confinament. Si es prefereix, ha estat un dels elements principals de la ràpida evolució dels nostres nois cap a aquest autisme adquirit del que parla Byung-Chul Han. No? Per exemple, l'increment preocupant de l'addicció a la pornografia. Això ho he parlat amb el Jordi i amb la Montse, no? En aquest moment s'ha convertit en una verdadera pandèmia. El consum de material pornogràfic entre els joves. Nosaltres tenim alumnes de quart de primària, cinquè de primària, no? Que estan no només accedint a contingut pornogràfic, sinó accedint a contingut pornogràfic bel·ligerant, greument bel·ligerant, no? Amb l'altre. La substitució de l'alteritat per la pantalla o la cosificació de l'altre per l'ús de la pròpia satisfacció fereix, evidentment, la manera de mirar la realitat i alhora separa de l'altre real, de l'altra persona real. Un altre efecte de l'ús de les noves tecnologies, que em sembla que n'hauríem d'estar atents, és la demonització del temps d'espera. És una cosa curiosa, es passava abans. Ho dic a la punta de la llengua i ara ja ningú espera que arribi al cervell. Ja ara de la punta de la llengua ja no arriba al cervell perquè agafem l'internet, no? I busquem quin és aquest actor, quina és aquesta pel·lícula. No? Això es passa. No suportem esperar a veure si ens surt. No? La demonització del temps d'espera és clara. La satisfacció immediata dels desitjos a través d'internet, a través dels vídeos de YouTube, impliquen un viure malament l'espera. I cuidado, és que si vivim malament l'espera, la impaciència sobre el que hem d'esperar, això inhabilita pels processos propis de construcció humana. Perquè els processos propis de construcció humana són lents. L'amistat, el coneixement, la contemplació de la bellesa. Aquests processos propis que construeixen l'home requereixen temps. I per tant, tot el que ha estat aquest no voler-se esperar dificulta la construcció de l'home. Una cosa interessantíssima, no? La veritat és més pròpia del canal de comunicació que de la veritat mateixa. O sigui, tenim alumnes que defensen A i no A perquè A i no A li arriben pel mateix canal de comunicació. M'atreveixo a dir una cosa que a mi em sembla que era evident, que ja estava, tot això, insisteixo, ja estava. És veritat el que t'arriba per al vídeo del WhatsApp. No real, no? O sigui, i després és una veritat que te la fas venir bé per tu. En els dies del procés i tot el merda que vam tenir a Catalunya, el mateix vídeo era utilitzat per uns i pels altres per defensar les pròpies idees. I eren idees contràries, i era el mateix. A mi me'l passava un que deia, mira, veus això, veus? I l'altre deia, veus? També això, el mateix vídeo. Enteneu? Perquè la veritat és el que t'arriba pel mòbil. I després tu l'adaptes. Per tant, el concepte de veritat ha quedat desplaçat de forma que poden ser veritat dues coses contradictòries. L'ús de la raó, de nou, queda ferit. I, això també ho explica molt bé el Byung-Chul Han, hi ha un canvi epistemològic, hi ha un canvi de forma de conèixer. Perquè la relació amb la matèria està desapareixent. Molta part de la culpa és de les administracions i dels adults que estem al davant que estem facilitant això. La relació amb la matèria està desapareixent en favor de què? De la relació a través de la pantalla. Amb les coses, m'enteneu? Amb les coses. Caldrà tornar a la relació amb les coses, perquè ja ho deia això Marx, no? Que si el treballador, diguéssim,
el tracte del treballador amb els recursos, no? El tocar les coses, modificava la seva forma d'estar. És que això s'ha de tenir en compte. De forma que els nostres joves no presenten problemes ideològics, ja. Perquè el problema no és d'ideologies, és un problema de manca de relació amb la matèria. O sigui, tu no tens una discussió amb ells ideològica sobre les idees, sinó la manca de relació amb la matèria modifica la forma de conèixer la realitat i fa que només es conegui a través de la incorporació i de la manipulació de la realitat a les categories subjectives. Això és el que passa amb la pantalla, que permet conèixer incorporant a les teves categories subjectives i no l'objectivitat de les coses el que passa. Això, com deia, està generant un canvi en la forma de conèixer. Per tant, haurem de veure si tornem a coses manipulatives, si tornem a escriure, si tornem a recuperar... Bueno, això ja en parlarem. El mòbil s'ha convertit en un objecte de seguretat. No sé si ho teniu vosaltres, alumnes a les aules, que si no els deixes tenir el mòbil, que el puguin tocar un moment, només tocar-lo, no? Si no se senten segurs. És així. Però, em sembla un acudit, però és real. Necessiten tocar-lo, necessiten saber on està, on el tenen. No? Vale, acabo més ràpid sobre els professors i sobre les famílies. No els ha passat res als professors que no els hagi passat als alumnes, No ens ha passat res el mateix. El que passa és que la nostra condició de mestres, doncs evidentment s'explicita de formes diferents, però el problema va ser el mateix. Seré més concret en com s'explicita, no? Però una mirada aguda als claustres, jo crec que pot... Ara, si voleu, exigiré una mica i ho extrec tot, però podem detectar coses com aquestes, no? Un és increment en el recel per la pròpia parcel·la. Ens costa més cedir a les raons del company, desconfiem més, estem més recelosos de la nostra parcel·la, més susceptibles perquè ho mirem tot més des del nostre malic. Això, en general, no es passa això, que les discussions són aquest diu aquí, l'altre parla aquí, i bueno, cadascú pensa el que pensa, no cal que fem un trasbàs de planos. No? Això és defensar la pròpia parcel·la, sense deixar-la modificar per la parcel·la de l'altra. Hi ha una sensació més de cansament, més retrets, les substitucions, per les dificultats dels alumnes. Hi ha una percepció més gran d'impotència, també. El treball està sent més individual. Mira, estem en l'època dels treballs en equip, però hem decidit treballar per preparar les classes, per preparar el material. Hem augmentat hores si cal a l'ordinador per preparar-nos bé, però ens costa més parar-nos a entrar a les classes dels altres, a veure com fa el company de classe, a veure què em diu el company de com faig a la classe, ens costa molt més. És com si decidíssim que nosaltres ja sabem el que necessitem, que les coses venen molt verdes, no? Que les coses estan molt verdes o molt madures, depèn de com tu miris, i per tant millor, jo ja sé el que necessito i m'espavilo. Encara que d'algun altre lloc ens indiquin qualsevol altra cosa, no? Ens està costant assumir el cost de l'essencialització. Ens hem d'adaptar, o sigui, hi ha qüestions acadèmiques que s'han d'essencialitzar perquè no arribem. No arribem, per el canvi que hi ha als nanos, perquè per el canvi de la situació no arribem. Amb la qual cosa caldrà essencialitzar i buscar què és l'essencial o què és el prioritari, caldrà escollir dels programes, dels temaris, del que volem ensenyar als nanos, escollir allò que sigui essencial per formar-los. Però escollir implica ser valent. I aquesta valentia és la que ha quedat tocada. Escollir implica descartar coses i afirmar altres. I ens costa molt dir, jo prefereixo això, crec que això és més bo que això altre. Ens costa molt. Cada cop costa més. Diria que algunes escoles, permeto dir-ho, han aprofitat per digitalitzar més. I sobretot, em sembla importantíssim i no neutre digitalitzar el treball a infantil i primària, per exemple. I digitalitzar, al tanto, pot ser una forma de dissimular, de despistar-nos en aquesta essencialització. Pot ser-ho, jo no dic que ho sigui sempre, però en tot cas hem d'estar al tanto. Les famílies. Doncs no, les famílies, que us he de dir, no? Més susceptibilitat, s'encallen més en els problemes superficials, busquen excessivament la sobreprotecció. No? La sobreprotecció s'està convertint, això els psiquiatres
i psicòlegs, i tots vosaltres ens haureu d'ajudar. Jo crec que haurem de començar a tractar, a considerar-ho com un maltracte. La sobreprotecció sobre els alumnes. Com un maltracte, perquè dificulta, evidentment, l'autonomia i el posicionament d'un home en el món. La sobreprotecció, m'enteneu? Jo crec que hauríem de començar a pensar que és un maltracte. Les famílies s'estan tornant més exigents i menys responsables, però més exigents. Ha augmentat el pensament màgic. Les coses ja es resoldran soles, quan siguin grans. O sigui que el que fem ara no té a veure amb el que passarà després. Bueno, ja per art de màgia seran responsables i treballadors, encara que ara no arribin puntuals, no s'aixequin puntuals, o ara ja per art de màgia. Com si es dona més sobreprotecció, això és real, però menys efecte. Nosaltres tenim alumnes sobreprotegits, exageradament sobreprotegits, que sopen sols a casa, perquè no hi ha temps, perquè sí, ara no entraré, ara no, perquè no estic de... Ojo, hem de veure com acompanyem a les famílies a veure això, no estic dient ara, és que això hem de veure què està passant. Hi ha més desemparament perquè, fixeu-vos, perquè no hi ha límits. L'absència de límits genera desemparament. Fins i tot sembla que s'esfumin els límits entre les edats, entre pares i fills. I això genera desemparament, perquè un deixa de fer la funció que li toca. S'entén? Els nostres alumnes semblen apagats sentimentalment. És com si els manqués una energia vital. I els fills de les famílies aparentment endreçades moltes vegades són tirans en les relacions familiars i consentits. I això, exactament, ser consentit no és el mateix que ser estimat. I la normalització de les conductes de risc, que té a veure amb l'increment de les dinàmiques de sobreprotecció. Es normalitzen les conductes de risc perquè no volem fer patir els nostres fills, no els volem negar alguna cosa. I, per exemple, sembla que quan el teu fill comença amb alguna conducta de risc, ja sigui amb l'ús de les drogues, amb la forma de relacionar-se, amb les autolesions, moltes vegades miren cap a una altra banda, dient, bueno, és propi de l'edat, no passa res, ja s'arreglarà. Donen espai a les autolesions i a les tonteries amb el menjar, cedeixen el mòbil de ben petits i a l'ús de les xarxes socials de ben petits, sabent que no hi ha filtre ni criteri per poder accedir al contingut. Tenen discurs perquè per quan venen a entrevistes t'expliquen, no? Però els fills se n'adonen de quan els pares diuen una cosa per fer una altra. I això que he dit de les famílies ho he dit a nosaltres, jo també tinc fills, i també em passen aquestes coses, també em veig sotmès a aquesta pressió. Sí? Bueno, anem-hi, molt ràpid, conclusions, per mirar endavant. La primera cosa és que el repte educatiu és important. I des d'aquesta perspectiva és un moment, em sembla, apassionant per nosaltres. Ja ho sabeu, no ho hem dit abans, les crisis serveixen per fer passes endavant. I en tot cas és un moment apassionant si aprofitéssim, perquè jo no sé, jo crec que si tornés a venir una pandèmia tal com estan les coses, allò de que hem après, no sé si vam aprendre gaire de l'Holocaust nazi, no ho sé si no tornaria, no? Si no hem vist coses que s'han repetit en la història. Perquè el problema no és exactament que no torni a passar. El problema és si aprofitem per reflexionar sobre les coses que s'estan passant. Per exemple, quin és el valor de les noves tecnologies? Quin és el valor real? Quina és l'educació que necessitem? Quina formació necessita el professorat? Realment hem de dedicar temps, ho dic de veritat, ara en aquests moments, algunes formacions que ens arriben i que estem obligats a fer? Ho dic, no sé quantes en teniu, jo en tinc un fotimer. En aquest sentit, ens hauríem de plantejar-ho, això. Quin és el paper de l'administració, dels equips directius, de les comunitats educatives en tot això? Perquè, deien abans, no sé, si hagués tornat a estar... És normal que estan tancats 3-4 mesos, vinguin problemes de salut mental, vale, però Anna Frank va estar tancada molt de temps i no va tenir problemes de salut mental. Va tenir dificultats, va patir molt, no? Però he llegit el diari d'Anna Frank, no? Christine Anthony
l'escriptora de Tengo 15 años y no quiero morir, no? El mateix. Daniele Mencarelli, no sé si heu vist la sèrie que està a Netflix, no? Amb moltes dificultats amb les addiccions. Per què se'n surt? Què és el que l'ajuda a curar-se? O sigui, no és cert que la condició externa impepinablement ens porti indefectiblement a una solució, a una situació com la que tenim. Caldrà veure quin subjecte pateix això i quin subjecte volem educar perquè estigui davant d'això. Gràcies. Moltes gràcies, Ferran. Penso que hi ha hagut una radiografia baixada al detall respecte als alumnes, als professors, les famílies i, per tant, crec que és important recordar d'on partim. La primera onada de la pandèmia ens va portar a tancar les escoles i, per tant, ens va portar a tenir els alumnes a casa i, per tant, barrejar el fill i alumne i, per tant, tenir famílies, pares, mares, que eren pares i mares de família, professors de matemàtiques, de català, de castellà, de ciències. Per tant, i llenço pregunta amb aquesta premissa per la Gemma. Quines dificultats s'han observat en relació entre les escoles i les famílies i, sobretot, de quina manera l'administració pot ajudar en aquesta situació? És un problema només de recursos, com s'ha parlat anteriorment amb alguna de les taules a nivell més clínic? Bona tarda. Em sumo a tots els agraïments, però especialment per motiu, perquè ens doneu aquesta oportunitat de compartir coneixement entre diferents àmbits, que jo crec que és l'única cosa que ens permetrà trobar, si és que n'hi ha, una solució o un bon camí. És a dir, si cadascú treballa en el seu àmbit laboral i no treballem en xarxa, no aconseguirem mai donar respostes a aquests problemes complexos que té la nostra societat, com deia l'Edgar Morin, no? És a dir, aquest paradigma de la societat complexa en la que vivim, no? I en la que viuen els nostres adolescents i les famílies. Per tant, hem de tenir en compte que tant els adolescents com les famílies s'han d'acostumar a viure en aquest món insegur, que segurament continuarà sent insegur, i si posem el telenotícies aquesta nit no tindrem altres esperances, no? Per tant, també vull deixar molt clar que parlar d'alumnes, parlar de docents, o ara en aquest cas parlar de famílies, de manera genèrica diu molt poca cosa, perquè de famílies n'hi ha moltíssimes, pels seus contextos socials, culturals, familiars, psicològics, d'alumnes també i de docents també. Per tant, parteixo que jo faré algunes generalitzacions que em poden semblar que us poden resultar interessants, però que hi poden haver altres realitats. El que jo he observat en la meva pràctica, ara d'inspectora de carrer, no de cap d'inspecció, és que els docents es queixen de la desafecció de les famílies. Les famílies s'han acostumat a que ja deixen a l'alumne, segurament algunes famílies estaven molt cansades de tenir els nens tant temps a casa i ara que els poden deixar a l'escola deuen pensar, mira, doncs ara t'encarregues tu i no em preguntis gaires coses més, no? I sí que s'ha observat que les famílies acudeixen menys a les reunions i van les que no els hi fa falta. Les que els hi cal moltes vegades no hi van, no? I aquí sí que hi ha un problema greu i que ens hem plantejat amb l'administració, ens estem plantejant perquè fem programes PROA, programes de projecte educatiu d'entorn i veiem que la família no es vincula. Llavors, el que hem observat és que algunes famílies es vinculen quan posem l'alumne al mig com a subjecte. És a dir, venen a veure l'aula, a la reunió, si saben que es trobaran el treball del seu fill, l'obra de teatre o alguna coseta d'aquestes, o es trobaran un cafè o es trobaran alguna cosa que els rebrà. Això és un sistema per atreure les famílies. I després perquè hi hem de fer un mea culpa, hem d'escoltar el doble de què parlem a les famílies, que per alguna cosa tenim dues orelles i una boca. És a dir, a vegades cridem a les famílies per dir-los què han de fer. I clar, si tu vas a un lloc que et diuen el que has de fer i a vegades no ho entens molt bé perquè no parlem el mateix llenguatge, la propera vegada que et criden ja no hi vas. Ara, si et criden per dir vine que et vull escoltar i l'escoltes de veritat, no l'escoltes pensant i ara quan digui això li diré l'altre, sinó l'escoltes de veritat, segurament tindrem més possibilitats de que vinguin.
També hem de recuperar una mica, i això en parlarem quan parlem dels docents, el rol del docent, aquesta autoritat reconeguda per la societat que s'ha anat desdibuixant i que no tenen aquesta rellevància que haurien de tenir. Ningú ha fet aplaudiments en els docents que s'han esforçat moltíssim, per exemple. Doncs aquí hi ha un altre camí que potser tota la societat hem de valorar més la feina dels docents. Bé, no m'allargo més. Molt bé, gràcies. De res. Per tant, continuant amb les famílies, i ara que comentava la idea d'aquesta desafecció, pensem, i pregunta per la Olga, pensem que les famílies han tingut l'oportunitat d'estar molts dies amb els seus fills durant la situació de pandèmia. Les famílies han posat en valor la tasca dels mestres i han pogut ser conscients de la realitat del dia a dia de l'escola? Bé, gràcies, també em sumo als agraïments a Amalgama i als meus companys. Jo crec que ha estat una gran oportunitat. A nosaltres ens agrada, o a mi m'agrada veure sempre el got mig ple i crec que això ha estat una gran oportunitat. O sigui, les famílies han posat absolutament en valor la tasca dels nostres docents i així ho han manifestat. Clar que generalitzar costa molt, abans ho comentàvem amb la Gemma, que la realitat de les meves escoles, ho dic amb sentiment de pertinença, no amb propietat, doncs és molt diferent a un altre tipus d'escoles. I la doble xarxa existent a Catalunya ho posa moltes vegades en evidència. En el cas, que és el que jo puc parlar, perquè és el coneixement que jo en tinc, les famílies amb un percentatge elevadíssim han posat absolutament en valor la feina dels docents i s'han adonat de com som capaços de personalitzar els aprenentatges, com som capaços de parlar a l'hora que sigui, d'organitzar-nos a nivell d'horaris, ara amb les noves tecnologies que parlàvem abans, amb tota aquesta part de digitalització, els mestres s'estan adaptant absolutament als horaris de les famílies per a la seva conciliació, etc., com a part positiva de tot plegat. Però insisteixo que, i em sumo al comentari que ha fet la meva companya anterior, en què els professionals de la salut han estat molt lloats perquè s'ho mereixen absolutament, però els nostres mestres han fet una feina ingent i que jo crec que s'ha valorat poc. Internament nosaltres l'hem valorat molt i les famílies també ho han fet, però a nivell de la societat jo penso que es mereixen un reconeixement que penso que des d'aquí és un bon moment o una bona oportunitat per retre aquest homenatge als docents. Molt bé, moltes gràcies. Doncs agafo el testimoni i, per tant, si us sembla, ens adrecem ara una mica més a parlar dels docents i els mestres que avui volem homenatjar o fer aquest esment especial. I llenço una pregunta al senyor Toni Burgalla respecte de què se'n pot dir o què em pot dir sobre la necessitat de formar aquests educadors, aquests docents, aquests mestres en aquest nou repte de la salut mental amb la que ens trobem actualment i també d'aquesta, sembla, sobrepressió del departament en aquest moment. Bé, bona tarda a tothom i també gràcies per convidar-nos, Jordi i companyia. Jo també reforço el que ha dit la Gemma al principi de tot, perquè realment si ens en sortim de situacions com aquestes serà d'una manera comunitària, d'una manera sistèmica, amb diferents actors, és a dir, que està clar que hem de col·laborar els diferents actors educatius, socials, de salut, etc. Per tant, penso que això és molt important i agraeixo aquesta ocasió i aquesta oportunitat. Dit això, mireu, els mestres tenim la professió més bonica del món. Jo no em puc estar de dir també aquest. I hem de ser optimistes, no podem ser pessimistes. És veritat el que ha sortit aquí, però si no tenim optimisme no ens en sortirem. No sé si... Quants sou pares d'aquí de la sala? Podeu aixecar el braç? Si els que sou pares o mares... N'hi ha una bona colla. Tenim la sort, els mestres, els educadors i les educadores, que tenim el millor de cada casa.
tenim el millor de casa a casa. I faig meu el lema que hi ha allà escrit d'Amalgama, que diu creiem en les persones i en les seves potencialitats. Per tant, jo penso que, com ha dit molt bé, no me'n recordo el teu nom, al final el que tenim ara és una oportunitat. I és una oportunitat per tirar endavant. I ens ho hem de mirar així. És veritat que tu em fas una pregunta sobre formació i que ara tenim una tensió molt gran, també ha sortit fa un momentet, no? Una tensió molt gran perquè ens demanen fins i tot formació en competència digital, que dius, vaya tonteria, si venim d'una pandèmia on tothom s'ha format en competència digital i de quina manera, però ara ens demanen un fotimer d'hores que et copen totes les hores que podem fer com a mestres i ja no podem fer res més, quan el que necessitem és un altre tipus de formació. Fa molts anys, quan dirigia una altra escola, l'Escola Pia Terrassa, vam fer formació a totes les persones, a tots, en primers auxilis, no? Ara, en què en volem fer, en què n'hem començat a fer? En primers auxilis en salut mental, perquè els nostres docents, els nostres treballadores i treballadors necessiten eines per saber què han de fer i a vegades, sobretot, què no han de fer i cap on derivar, etc. I necessitem això, i necessitem que l'administració ens ajudi, no ens sufoqui tant, ens doni més autonomia, també ha sortit a altres taules, i ens deixi poder triar el camí per sortir-nos. Paro aquí i està, perquè anirem moltes coses, però ja anirem... I tant, ho anirem comentant, gràcies. Parlant de la formació, d'aquesta àmplia formació que ara demanen els professionals i que, per tant, entenem que dins les aules o dins les escoles no només hi ha mestres i docents, sinó hi pot haver una pluralitat de professionals. Núria Larroya, quina importància tenen els professionals i el gruix de professionals de les escoles que hi ha en diversos àmbits? Primer, agraïment al fet d'estar aquí. He pres apunts des de primera hora del matí com una boja perquè és el fet de poder comptar amb la vostra expertesa i portar-lo en el camp d'una classe, d'una aula del dia a dia. És primordial aquest fet d'estar tots i totes junts. Hem dit Departament de Salut, Departament d'Educació durant la pandèmia. A les escoles, a les direccions estàvem una mica boges en el sentit d'haver el protocol, com a moviments de renovació pedagògica vam anar fent un anàlisi. El primer que vam dir, i com ha dit la Maria Jesús, va ser deixeu sortir els nostres infants i joves, s'estan vulnerant els seus drets. Una altra de les coses que es va dir és volem anar a l'escola amb els nostres infants i joves, ho necessiten, aquest espai de socialització. Després el que vam dir és, dins de les escoles, com ens organitzem, deixem-nos organitzar. No pot ser que amb un infant petit estem parlant de la llengua, estem parlant de com ensenyar-li els sons i vegi només això. Hem anat aprenent amb la mirada i tot això com ho hem fet? Doncs, per exemple, abans d'iniciar l'escola vam fer escoles d'estiu demanant, sisplau, pediatres, sisplau, tota aquesta concepció. La concepció dintre dels moviments és que l'educació és en majúscules, amb lletres molt grans, i és una educació tots i totes. L'educació no està dins de les aules, l'educació està a tot arreu. Estem dintre d'associacions del tercer sector, d'associacions de Fundesplai, altres coses que durant la pandèmia, durant el confinament, gràcies a ells i elles, han pogut incidir, perquè també hi havia aquesta part com a mestres d'estar tancades a dins de casa. Hem obert les finestres, hem obert les nostres cases cap als infants perquè veien, hola senyor, com tienes el comedor? Però és que també ho hem fet al revés. Hem vist i hem copsat aquelles coses que passaven i aquí hi ha hagut aquesta motxilla. Quan vam començar a tornar a les escoles, la motxilla que porta cada infant perquè tu no saps què ha passat, si la nit anterior se li ha mort la seva àvia o està en un centre perquè tota la família, pare, mare o mare només o pare només, està dins d'aquest circuit de cures. M'ha agradat moltíssim i som defensora de parlem de cures. Aquest informe, no sé si l'informe que teníem que hem vist abans dels professionals de la salut, sisplau, feu-nos un informe als mestres de com estem, perquè jo crec que el podem replicar, que estem bastant malament, perquè és el que dic, la motxilla dels infants
i la motxilla dels mestres, de tornar amb tota aquesta incertesa, que ja també va ser un informe, un document que vam fer també com a moviments, de tornar la incertesa a les aules. Deixeu-me dir també tornada a la normalitat. M'esgarrifa molt que diguem això, tornada a la normalitat. Què és la normalitat? Què és la normalitat? Gent que ens trobem amb aquestes coses, però que fem coses conjuntes. Hi ha hagut grans amistats telefòniques amb direccions i els centres d'assistència primària, perquè eren els interlocutors, a dir, tinc aquests, perquè hi ha hagut confinament dins de les aules quan s'han obert les escoles. Clar, i això, aquesta gestió també, no? És primordial. Jo crec que aquí aquesta oportunitat que deies, Ferran, d'aquesta nova oportunitat que tenim de com volem l'educació, i l'educació és una educació en part social, igual que heu dit que la salut és social, l'educació és social, i ens ho hem de creure. I el fet que en educació com sanitat estem, el nostre material és molt sensible, que són les persones i les cures i l'autocura. Callo ja perquè és que m'enrotllo. Moltes gràcies, Núria. Partint i continuant amb aquesta xarxa entre l'educació i la salut. Lourdes Clavé, com es pot fer un treball real en xarxa, entenent la xarxa entre la comunitat, l'educació, la sanitat? Què ens en pots dir? Gràcies. D'entrada, bona tarda a tothom. Agraïda de poder compartir tota aquesta jornada amb tots vosaltres, i em sumo molt al que anàveu compartint. Des de l'àmbit educatiu és un honor poder conèixer altres perspectives en altres àmbits, que al final és el que ens trobem, és el nostre dia a dia a dins de les aules. I jo crec que el treball en xarxa real que comentes, vist des d'un punt de vista de l'educació, però també des de la vessant de la salut, en el nostre cas, des d'Amalgama 7, ja planteja aquest model. És a dir, nosaltres no és que haguem d'implementar això, sinó que és el model en si. És a dir, apliquem una intervenció integral des de 3 àrees, des de la part clínica, des de la part socioeducativa i des de la part educativa. Per tant, és el que nosaltres sempre treballem en el nostre dia a dia, i el que ens agrada explicar a l'experiència pròpia és que al final un alumne, qualsevol alumne, pot aprendre en qualsevol àrea. És a dir, la font d'aprenentatge com a tal crec que no només és dins de les aules. Llavors nosaltres, aquest model d'Amalgama 7, d'alguna manera, quan aquest alumne està fent teràpia amb el seu psicòleg, està aprenent. Quan està amb el seu educador, està fent un treball socioeducatiu, està aprenent. I evidentment, quan està amb l'equip docent també, Llavors, d'alguna manera és el que ens agrada anomenar, que entenem que som polièdrics en el sentit que treballem, i ho he anat repetint al llarg de tota la jornada, de forma interdisciplinarment. I per tant, aquesta xarxa ens permet arribar a altres àmbits que sovint ens poden dificultar arribar-hi, o tenir-ho present o tenir-ho en compte. Sense anar més lluny, a tall d'exemple, de forma breu em refereixo, i per situar-nos una mica en aquest model que us comentava ara a l'inici de la pregunta que em formulàveu, bé, aquest treball que us dic entre educació i vessant de la salut, sense anar més lluny, un cop al mes, per exemple, a tall d'exemple més pràctic, per baixar una mica més al detall, celebrem aquesta reunió interna d'equip, on hi ha les 3 àrees involucrades, i per tant valorem tots els casos dels residents, en el nostre cas dels alumnes. Per tant, hi som tots 3, estem inclosos la part clínica, la part socioeducativa i la part docent. I això ens dona molta informació en molts àmbits, que comentava en aquest treball conjunt, per poder convertir, perquè al final, quan estan a l'escola terapeuta educativa i fan aquest procés terapèutic, aquesta trobada, aquest acostament entre les 3 àrees, ens dona informació, són aquells indicadors que ens fan saber en quin moment o en quin procés es troba el nostre alumne. Per tant, és una guia bàsica. Per tant,
vull remarcar, no? I vull deixar-ho des del punt de vista positiu, no? Que el treball en xarxa és positiu i és molt necessari i és primordial. No? Moltes gràcies, Lourdes. Segur que sí. El treball en xarxa ens uneix i que, per tant, afavoreix també l'atenció tant als alumnes com a les famílies i ens nodreix a nosaltres com a professionals, siguem de l'àmbit que siguem. Bé, ara m'agradaria fer un altre, o comentar un altre aspecte i baixar una mica el detall amb respecte dels alumnes. I m'agradaria, Enric Mas-Llorenç, poder una mica parlar sobre com han notat o com han viscut des de les escoles el confinament i la pandèmia en els adolescents. I que, per tant, quins aprenentatges hem tingut i quines coses ens han posat en alerta de cara a una possible propera situació semblant. Bona tarda a tothom, moltes gràcies també a la Fundació Portàlia, a Malgama Sec i a tots els que avui assistiu aquí per haver comptat amb la nostra presència. Intentaré aportar alguna cosa perquè s'han dit moltes i com ja sembla el tòpic, s'ha de dir que l'últim que parla segurament d'alguna manera repeteix algunes de les coses que s'han dit, de les quals he de dir que m'ha sorprès un cert optimisme latent amb aquest debat, més fins i tot que en els altres. Jo he estat pràcticament tot el matí, exceptuant l'hora del dinar, i la veritat és que ha estat molt interessant i no és cap crítica, però hem sigut, diguéssim, un pèl negatius, un pèl catastrofistes, un pèl complicats en el moment actual, que és veritat que ho és, però a mi em sembla que tenim el deure moral de ser optimistes conscients, que vol dir que sabem el que estem trepitjant, que sabem el que va malament, però precisament per al coneixement d'allò que va malament i d'allò que hem de fer, l'optimisme aquest conscient ens dona d'alguna manera també l'oportunitat per canviar, per millorar, etc. I això ho he estat notant avui. I això és exactament també el que està succeint a les escoles. Sé que m'has preguntat pels alumnes, ara hi entro de seguida. Per les escoles estem visquent això mateix. Tot és bastant negatiu. Però en canvi, siguem, sisplau, una mica, com deia abans, optimistes conscients i mirem tot allò que d'oportunitat ha estat la pandèmia. La pandèmia no és el que ha canviat el moment actual. La pandèmia l'ha agreujat segurament, ho ha fet més complicat, més complexa. Però ja tenim advertiments des de fa anys que les coses socials estan canviant, que la salut mental està augmentant, diríem, els casos, que el moment que estem vivint és un moment complicat, que les escoles han de canviar, algunes ho han estat fent, algunes ho han intentat. Això tenim advertiments des de fa molt de temps. El problema és que la pandèmia segurament ho ha complicat. I a vegades ens hem intentat amagar-nos socialment, políticament, també personalment, hem volgut amagar-nos de la que se'ns queia a sobre, perquè és incòmode, perquè demana molt de nosaltres i perquè segurament no tenim els recursos suficients, també ha sortit durant el dia d'avui, per sortir-nos-en. I els alumnes, i ara vaig a la pregunta directa, també ho estan visquent. Però mirem també les coses positives que han pogut anar passant. És veritat, famílies que s'han trobat de cop i volta, que han estat 24 hores en un pis sense poder sortir amb els seus fills i ells no han escollit voluntàriament ser mestres i han hagut de fer classes particulars, cuidar-los, educar-los. Recordem, l'educació bàsicament es fa a casa. Bàsicament, això ens costa a vegades d'entendre-ho i veure-ho, però l'educació es fa a casa. Per tant, no has deixat de fer tampoc una cosa que d'alguna manera ens tocava. I a les escoles ens hem posat al dia. Vam intentar ràpidament poder fer classes virtuals. Vam intentar ràpidament no perdre les metodologies que ja havíem començat o no perdre i no fer el programa que estava marcat. Sí, faltaven abraçades, faltaven petons, faltaven estones a les sales de professors. I als alumnes els hi faltava també aquesta relació necessària, sobretot als adolescents, que molts d'ells no han pogut passar com calia. Per això l'estiu aquell, que aquest matí també en una de les enquestes el doctor Jordi Royo ens deia aquí no podem tenir dades perquè aquell estiu va ser molt complicat. Bé, aquell estiu va ser el d'obrir-se i els adolescents van fer el que no havien fet mai i també, com els números que marcava el Jordi Royo aquest matí, indicaven també veure segurament més del compte, començar amb activitats sexuals abans del compte, etc. Els alumnes ho han viscut, jo diria, i els adolescents en particular,
molt millor del que ho haguéssim pogut esperar. I aquí torno a ser també una altra vegada optimista conscient. Han viscut experiències molt dures que possiblement no els hi tocava, entre cometes, en aquest moment actual social que estem visquent, però que els ha fet créixer en molts aspectes. També ha crescut els problemes de salut mental, evidentment, però molts d'aquests alumnes han tingut algunes experiències, han vist que s'ha d'acompanyar, han vist que s'ha de cuidar, han vist que a casa segurament cal fer alguna altra cosa, etc. Per tant, jo amb una mica d'optimisme, que em sembla que amb aquest debat d'aquesta tarda ja n'hi ha, diria, mirem-ho com a oportunitat. Que hagués estat millor no viure-ho, segurament, que estaria molt millor tenir molt més recursos humans i econòmics per sortir-nos-en en positivitat de tot el que estem visquent. Sí, però els adolescents, permeteu-me que ho digui, els hem d'aplaudir també, perquè han viscut coses que possiblement no els hi tocava i ho han portat bastant bé, perquè ha estat molt dur el que hem estat visquent, ha estat duríssim. I ens ha ensenyat també, i amb això acabo, ens ha ensenyat també saber escollir les nostres decisions, amb el que jo anomeno utilitzar el producte mínim viable. No ho hem fet tot, no hem fet tot el que calia, no ho hem fet, però sí que hem tingut en compte tothom, o hem intentat tenir en compte tothom. Per tant, s'ha fet tot el que calia? No, però s'ha intentat tenir en compte tothom, i això també ens han ajudat els alumnes. La imprevisibilitat i la fragilitat humana ha fet de les seves, segurament molt més complicat del que hauríem volgut, però mirem com a una oportunitat aquest creixement que hem tingut tots nosaltres avui reclamem recursos, reclamem més hores, reclamem el que sigui, perquè és veritat que ens en falta, però sabem ja quines decisions hem de prendre, quines són les importants, i si no es fa tanta matèria, no patim, sisplau, perquè el que hem guanyat també d'experiència vital, humana, experiència de, ho dèiem abans, resiliència, experiència de maduració potser una mica més ràpida per a alguns aspectes del que ens tocaria per edat, etc., doncs podrem afrontar segurament el futur amb alguns aspectes millor. No vull semblar aquest Happy Flowers que diu mira, hem de mirar... No, ha estat molt dur el que hem viscut i els moments actuals han estat complicats i pels adolescents més, però també està sent una oportunitat perquè sabem també el que ens falta, el que necessitem, el que hem de fer i per tant, alumnes, alguns se n'han sortit molt bé, uns altres tenen problemes greus, i ho hem vist avui, ha estat un matí complicat, de debò, era dur, faré una broma fàcil i que segurament no es pot fer broma, però quan parlàvem de suïcidi, ostres, és que sortim d'aquí una mica també amb il·lusió i veient totes les coses positives i bones que estem fent, que són moltes, i perdoneu que us ho digui, m'ha agradat també que sigui la taula de debat que representa l'escola aquella que ha estat més optimista. No m'ha agradat tant que siguem els últims gairebé de la tarda, però bueno, això ja passa. Gràcies, seguim. Moltes gràcies. Continuem amb els alumnes i, per tant, Ferran Riera. Clar, el plantejament en el preàmbul ha estat una radiografia molt clara de les vivències viscudes i has donat d'una manera important en què això no és que hagi sigut un canvi amb la pandèmia, sinó que això ja hi era abans. Per tant, els alumnes hem posat recursos a l'abast dels alumnes o a l'abast dels docents, tot i que no hi hagi hagut, segons el parer i el preàmbul, una diferència entre l'abans i l'ara? Hola, et refereixes a després de la pandèmia, si hem posat recursos? Després, sí. O sigui... Contesta. Va. Mira, el que ha passat després ha sigut que alguns han intentat veure si recuperàvem el d'abans, cosa que evidentment no té res a veure. L'educació només serveix al present. O sigui, l'educació és una eina del present. Ara és quan em toca educar i després els errors del passat
a veure si n'aprenem, però no val molt la pena lamentar-se, val la pena intentar veure ara en el present què fem, no? I per tant, demanar perdó, tornar a començar, etc. I no ho sé, mira, a mi el que em sembla és que l'únic recurs que ens ha servit en tot el confinament i tota la pandèmia, jo parlo del confinament perquè em sembla que el més brutal ha sigut el temps de lockdown, de tancament a casa, però bueno, en tot cas, en tot el tema de la pandèmia, l'únic recurs, o sigui, per què les escoles, quines escoles van ser ràpides atenent, utilitzant els medis tecnològics als seus alumnes? No és veritat que les escoles que van ser ràpides eren les que estiguessin millor preparades tecnològicament, no és cert. Les escoles que van respondre més ràpidament eren les que estaven preparades més humanament més preparades, amb una capacitat dels docents d'arribar humanament als alumnes a través del medi que fos, perquè el que va posar la tecnologia al davant és que canviava la condició de ser mestre, però no el ser mestre. No sé si m'explico. Per tant, el problema real és un problema humà i per tant el recurs fonamental segueix sent el mateix. El recurs fonamental segueix sent com la humanitat del professor, dels docents, de l'administració, de qui sigui, es posa davant dels nanos, de les famílies, amb les seves dificultats. Si és que no ha canviat res en això. El que passa és que les dificultats poden ser unes altres, les pors són unes altres, les inquietuds són unes altres, les incerteses, però el recurs fonamental segueix sent aquest. O ens deixen i nosaltres ens proposem posar la nostra humanitat, entén-me, al servei dels alumnes i dels docents, o no hi haurà recurs que valgui. Si és que el que ha servit, de veritat, quan jo he vist professors créixer, ser millors professors donant classe a través de la pantalla. Els he vist, i n'he vist professors que queixant-se no han millorat com a professors. I els he vist créixer com a professors, ser més capaços d'arribar als alumnes més ara que quan estaven a classe. Perquè el problema era un altre, s'entén? El problema és com el professor posa en joc la seva humanitat davant dels alumnes. I aquest és el gran recurs. Després, estaria bé que ens ajudessin en el sentit de no posar-hi molts pals a les rodes o no fer-nos perdre molt de temps. Per lo més... Gràcies. Bé, ens arriben preguntes de la sala i per tant ara faré preguntes generals de les quals us animo a que hi participeu i que per tant hi hagi un debat i també animo a les persones que ens segueixen en streaming que ens puguin fer arribar les seves. Diu així, està capacitada l'escola per detectar comportaments de risc dels seus alumnes amb l'objectiu d'una ajuda? Com? Esteu contents del suport en salut mental infantojuvenil que teniu? Qui vol animar-se? Doncs m'animo jo mateix. I tant, Núria, endavant, sisplau. No tallem? Endavant. Aviam, com us ho podria dir? Formació inicial, volem ser mestres i ens fan una sèrie de psicologia evolutiva, psicologia. Després anem aprenent al llarg de la nostra experiència aquesta manera de detectar o aquestes formacions personals per interès personal en aquest sentit de salut mental, el que sigui. Una mestra o un mestre quan arriba a l'aula té una petita societat a dins de l'aula, 27 alumnes, per exemple, amb casos diversos. Jo sempre dic que hem de fer de CSIs a l'inici de curs per agafar tota aquella, per exemple, en un tercer de primària, tota aquella evolució històrica del que ha anat succeint des de P3 fins a tercer i comences a posar-te una mica més nerviosa del que normalment potser estàs, no? En el sentit que ha passat per aquí, s'ha fet el diagnòstic o aquella mestra va detectar alguna coseta a P3 i veus que a P5 encara no se l'ha derivat, vull dir, falten recursos i molt. És el que deia el Ferran. La pandèmia no hi ha res que ja hi era abans, sinó que ho ha florit i a més ho ha agreujat. Estem desbordades i necessitem els professionals, però és que els professionals de la salut mental també estan desbordats. Vull dir, aquí en aquesta societat, tornem un altre cop al concepte de cures, no ho estem gestionant gens bé. Estem capacitades? Intentem detectar moltes coses, però és que tornem un altre cop al mateix. No és només l'escola. Gràcies a les xarxes, potser aquell nano o aquella noia va
a un altre lloc, si la família s'ho pot permetre amb diners, digue-li música, digue-li esports, i en allà estan detectant també coses. És aquesta xarxa que necessitem, no? Moltes coses les hem detectat via altres xarxes, no? I ens tornem un altre cop que ens hem d'ajudar entre tots i totes. I això, aquest matí també dèieu, els de CEDIAP i els de CESMIC, un de serveis socials, l'altre de salut, però és que és el nen, el noi, la noia que està allà al mig. I a vegades aquestes parcel·les les hem de trencar perquè necessitem el bo i el millor per tenir aquest èxit en els infants. Un fracàs escolar no és de l'infant, un fracàs escolar és de la societat. Traurem el tema del fracàs escolar recuperant la pregunta d'aquest matí, però abans, i és una pregunta per tots els ponents, durant el confinament, el suport que van rebre els alumnes de primària i secundària va ser la mateixa en funció de que l'escola fos pública, concertada o privada? A veure, si em permeteu, començo jo. Crec que no es pot parlar d'escola pública, concertada o privada, punt. És més, a vegades fins i tot ens molesta sentir-ho d'aquesta manera perquè segurament no n'hem sabut explicar-ho prou bé, però hi ha escola pública que se n'han sortit molt bé, n'hi ha que no tant, hi ha escola concertada que se n'han sortit molt bé, n'hi ha que no tant, i hi ha escola privada que se n'han sortit molt bé i no tant. Per tant, jo decidir si és l'escola per al seu tipus d'organització, si se n'han sortit millor o pitjor, et diria que m'incomoda. Un cop dit això, a mi em sembla que se n'han sortit millor, i això abans també ho deia el Ferran, aquelles escoles d'alguna manera més humanes, aquelles escoles que tenen un projecte humanitzador darrere, que en principi ho haurien de ser totes, però no sempre es pot, perquè hi ha 1.000 feines, perquè hi ha 1.000 coses, etc. I per tant, aquelles que ens hem cregut que en aquell moment havíem de fer tal cosa o hem encertat la cosa, perquè també hi ha altres que van intentar respondre d'una manera que al final potser no ho van poder encertar. Per tant, jo diria que majoritàriament el docent, i això ja ha sortit en aquesta taula, majoritàriament el docent i les docents se'n van sortir prou bé amb un preu altíssim al cansament, a l'esgotament, a la salut, el que sigui, perquè enteníem que ho havíem de fer i enteníem que de l'escola havíem de donar resposta a això. I aleshores algunes ho van fer millor que altres i algunes se'n van sortir millor, però no m'atreviria gaire a dir quina és millor i quina és no. Sí que és veritat que a les escoles concertades en principi tenim una mica més d'autonomia, ens agradaria encara tenir-ne més, una mica més d'autonomia per fer segons quines coses i per tant algunes decisions sí que segurament van ser més ràpides. Però no hi ha una relació directíssima, a la meva manera d'entendre-ho. Disculpa. Sí, jo estava... No, sisplau. Jo anava a dir també això que diu l'Enric, perquè aquest tema de l'autonomia va ser molt clau en el començament del confinament, el poder decidir, diguessin el que diguessin, que l'endemà començaves a acompanyar a les famílies, als alumnes i a tothom. Aquesta decisió és veritat que quan més autonomia tenies o et creies que tenies o et creies que podies disposar va anar molt bé en aquest sentit. També és veritat que, com ha sortit ja a la taula, que hi van haver-hi coses que van ser factors protectors. Nosaltres fa molts anys, el 2010-2011, vàrem començar uns programes de dimensió interior, emocional i social, res de l'altre món, vull dir, són coses conegudes per tothom, de treball de l'atenció, de treball de la relaxació, de treball del moviment, de diferents coses. Clar, això, aquest treball que es feia amb les famílies, amb els alumnes, amb el professorat, amb tothom, en un moment com aquest, passa a ser un factor de protecció, és a dir, passa a ser una cosa que ens ajuda a donar una miqueta més de confort en una situació com la que vàrem viure. Per tant, aquestes coses lliga amb això que deia l'Enric, d'escoles amb aquesta mirada més humanitzadora i que també dèieu a l'inici. No, volia dir que sí, bé és cert, també que aquesta part més humana que no s'entén l'escola sense aquesta part, ja ho ha dit l'Enric també i el Toni. Sí que és cert que les escoles que teníem recursos didàctics preparats estratègicament ha estat més fàcil poder donar i fins i tot personalitzar l'aprenentatge amb tots i cadascun dels alumnes.
a través d'algunes aplicacions que si no les tenies, no les tenies. I fins i tot els pares i les famílies, per això deia abans que les famílies també han ajudat molt a poder mantenir un nivell d'aprenentatge que evidentment s'ha vist perjudicat en molts aspectes. Nosaltres hem detectat una dificultat amb tot aquest procés dels nanos que estaven en el procés lector-escriptor. Vull dir que en aquest és evident que hi ha hagut moltes coses que després hem hagut d'avançar i d'anar més enllà. Però si cada professor, cada docent tenia un portàtil i s'ha pogut connectar des del minut zero amb els alumnes, doncs no només ha ajudat a que l'aprenentatge minvés el menys possible, sinó que també hi ha hagut aquesta part d'estar una estona amb els alumnes, poder parlar també individualment. Per tant, i torno a dir també que no es pot dir en global si l'escola és enorme i, com deien els meus companys, no es tracta de xarxa pública o privada, sinó que es tracta dels recursos que té cadascuna de les escoles. Sí, si em permets, a part dels recursos, també hi ha les famílies. És a dir, hi ha famílies que responen, com és el cas potser de les vostres escoles, però hi ha famílies que ni tan sols parlen català. Llavors els seus fills han estat, potser alumnes que havien de començar a P3, doncs que han començat sense saber català, o que no saben obrir un ordinador. Els hi portàvem ordinadors, tothom ha tingut ordinadors. El Departament d'Educació es va assegurar que tothom els tingués i que després es retornessin. Però és veritat que hi havia pares i mares que deien, jo què li vaig ensenyar si jo no en sé, si jo no sé llegir en català, perquè jo llegeixo en una altra llengua, mare, i jo no li puc explicar les matemàtiques. A mi no em fan cas si li dic, jo he d'anar a treballar, i perquè soc netejadora i soc una persona primordial, no puc deixar de treballar, i aquí es queden i amb qui es queden, i què fan tot el dia, i adolescents tot el dia dormint, també. És a dir, que l'escola ha fet tots un gran esforç, però clar, depenent del que ens trobàvem a l'altre cantó, havien d'intervenir el que dèiem abans, treballadors socials... Independentment, diem, de si és públic o privat. Exactament, sí, hi ha unes escoles concertades que tenen famílies molt, molt vulnerables també, no té res a veure la tipologia de centre, jo crec. Jo agafant el fil del que diu la Gemma, suposo que no s'enfadarà el director, aquí a Barcelona, a l'Escola Pia de Sant Antoni, l'escola que té més alumnes vulnerables de tota la ciutat, la que primera que va obrir, si us en recordeu, que van donar els tiquets menjador, etc. El director hi va anar tots els dies a l'escola, tots els dies. Va anar tots els dies per fer el que deia ara fa un moment la Gemma, perquè com també ha sortit durant totes les jornades d'avui, el factor vulnerabilitat és un factor que ha sigut el més determinant. Hi havia persones que això de l'ordinador tant era, però hi havia persones que els havien d'imprimir una cosa, havien de fer, i el director, l'Eduard, cada dia diu, jo hi vaig cada dia ve gent a l'escola, els ajudo, quedem, fem coses i els acompanyem. Això és inestimable i això és una de les coses que allò que dèiem abans, han hagut de trencar les normes que hi havia perquè no es podia sortir llavors, però sortien cada dia en favor d'aquest alumnat més vulnerable. I espero que ara, com que ja ha passat, suposo que no li posaran cap multa per haver-se saltat tot el confinament. Perdona, el factor pobresa. Sí. Estem en entorns molt pobres, és a dir, hi ha mestres que hem anat a donar menjar, perquè puguin menjar. Sí, tenien aquesta digitalització, però és que tampoc tenien wifi. O simplement, senyor, és que no tinc el paper, no tinc llapis. Vull dir que estem també en aquests entorns. Recordem aquesta part pessimista, encara que nosaltres som optimistes pedagògics, ho podem dir així, aquesta part primera d'aquests entorns d'una habitació, viure tantes persones, i això està passant, sí en les grans ciutats, també en les diferències de l'entorn, si és entorn metropolità o si és entorn rural, perquè també hi ha aquestes diferències, no? Hi ha aquestes grans diferències, el que ha dit el Ferran, i torno a dir, no hi havia res que no estava, vull dir que encara hi ha hagut la constatació d'aquesta bretxa digital, però és que la bretxa de la pobresa durant el confinament pots, i ara que ve una crisi, estem en una crisi i serà molt bèstia també, ho veurem i ens arromangarem i farem la feina. Sí, senyor.
Jo volia apuntar també una petita precisió en el sentit de, per acabar de complementar una miqueta el que aneu expressant, perquè penso que l'escola terapèutica d'Amalgama, en aquest sentit, l'aula més concretament, té trets diferencials amb les escoles convencionals o ordinàries, i crec que és interessant posar en valor i posar de manifest una mica l'experiència que nosaltres vam viure en plena pandèmia i sobretot en el confinament, perquè durant el matí el doctor Massip ho ha expressat molt bé, les aules d'Amalgama 7 no es van aturar, és a dir, vam intentar dins de, per això especifico la diferència principal entre l'escola convencional i l'escola terapèutica. Nosaltres ens hem organitzat de tal manera que durant aquells 3 mesos de confinament les aules, tant d'ESO com de postobligatoris, van continuar amb total normalitat dins de la complexitat del moment, perquè sí és ben cert que, i també ho enllaçaré una mica amb el que comentava a l'inici amb el preàmbul el Ferran, el fet de ser ràpids i de prioritzar, el replantejar-nos el que hem de proporcionar als nostres alumnes en el coneixement. I explico això perquè sí, volíem continuar fent classes d'ESO, però vam haver d'aturar les classes d'ESO en el sentit que vam haver de donar resposta a l'impacte emocional, perquè penseu que aquests alumnes van deixar de tenir visites familiars, perquè clar, estaven confinats. És a dir, l'únic contacte que tenien a les escoles eren els professionals, els professors, els educadors, o sigui, érem la família en aquell moment puntual i vam viure amb ells aquell trajecte, i per tant havíem d'atendre, i això ens va quedar molt clar, la part aquesta més pràctica d'atendre la complexitat del moment i ser capaços d'adaptar-nos a aquell impacte emocional que ens podíem trobar en aquell moment. I també penso que professionalment també va ser un repte pel propi equip, haver-nos de replantejar i ser àgils, donar resposta al dia a dia, intentar el que deia abans a l'inici, aquest model d'amalgama que t'acaba permetent poder treballar en aquesta xarxa, perquè creiem que és primordial i és bàsic per poder atendre les dificultats. Un altre tema seria analitzar ara, que no entraré, les dificultats que podem trobar, o potser en parlem després, Isa, no ho sé, les peculiaritats diferents que podem trobar a les nostres aules envers el que habitualment hi ha a les aules ordinàries. O sigui, els col·lectius que atenem nosaltres són tots col·lectius vulnerables i que tenen dificultats. No és que en tinguis 27 i en tinguis 4 que tenen dificultats. O sigui, és una manera, una perspectiva diferent, i en el confinament això es va fer palès, la necessitat de poder que aquests alumnes es sentissin segurs en el sentit que hi havia una continuïtat d'aula, vull dir, hi havia les hores de classe, hi havia una seguretat i un acompanyament, per tant no van viure un trencament pel que és en la part acadèmica. Crec que és interessant també posar-ho damunt de la taula i veure altres punts de vista. Gràcies. Ferran, endavant, sisplau. Perdó, només 3 apunts molt ràpids. La primer, no contradic en absolut el que diu la Núria, però sí que m'agradaria matisar-ho. La bretxa, això va dir el conseller Bargalló, que era el conseller en aquell temps, va dir que al principi no farem res de digitalització perquè hi ha una bretxa tecnològica. És mentida. La bretxa no és tecnològica, és cultural. La bretxa és cultural, perquè tenia nanos que es connectaven amb el mòbil, tots els nanos tenen mòbil, i es connectaven on volien, menys potser a la classe. I això és real. Ara bé, és veritat que aquesta bretxa cultural moltes vegades té a veure amb la situació socioeconòmica, i això s'ha de tenir en compte. Vull dir que em sembla que estem d'acord. Segona qüestió. S'hauria de fer un llibre de com ens vam saltar algunes normes, s'hauria de fer un llibre i per què ens van saltar, no sé si que no surti això, però... Ho estava pensant quan ho he explicat, perquè també en un entorn rural hi havia unes mestres que anaven a imprimir les coses i a la nit sortien i les anaven a tirar per sota de les portes, que això segur que s'ha passat... Professors que anaven a les portes, no entraven i donaven fitxes als alumnes. Vull dir que això ho podem explicar moltíssimes, estic d'acord. O el dilluns següent, divendres tanquen, dilluns següent anar per les cases a repartir ordinadors del col·le.
Perquè hi ha famílies que tenen 3 fills i que només tenen un ordinador i que s'havien de connectar a la vegada 2 o 3 i els havies de... No? Aquest tipus de coses. No? Ara bé, per exemple, la tornada, el juny, juliol, quan vam començar a tenir nanos, que si venien els pares, si no venien, que si entraven, si anaves al col·le, doncs van haver escoles que van començar a obrir portes tímidament i van començar a acollir pares en dificultats i van haver escoles que no. I no em referiré si són d'un tipus o d'uns altres. Crec que el que diferenciava és la por. I la por es venç només en una comunitat. La forma de viure la comunitat educativa fa viure la por d'una manera o d'una altra. O fa vèncer la por d'una manera o no vèncer-la. I que la por, ajudi a certes dinàmiques de mandra, també. Que també passa, eh? La por també ajuda una mica a la mandra, a dir, i la mandra a tornar a afrontar certes coses, no? Però la por està directament vinculada a com vivim junts la nostra feina. Per això deia la qüestió humana en el col·le. Bé, sembla que tenim més preguntes que temps. No sé si algú de la sala vol participar, si no, llegeixo. Endavant, sisplau. Sí. Sisplau, passeu-li un micro, es presenta i fa la seva pregunta o reflexió. Gràcies. Gràcies. Em serà difícil perquè heu dit moltes coses interessants durant tot el dia i no m'he pogut estructurar bé tot el que vull plantejar. Però partint de que em dic Judit, treballo en una escola d'educació especial de Barcelona. Treballo amb una població adolescent de 12 a 22-23 anys que formarien part d'aquest grup 3 que parlava el doctor Martí i el doctor Royo aquest matí i que sí que en aquesta escola convencional que parla la Núria hi ha molts factors estressants que deia la doctora Adela. Factors estressants, solitud, dificultats d'accés a l'aprenentatge. I evidentment que l'escola inclusiva és una aposta claríssima i que tothom hem d'apostar, però quan aquesta escola encara no funciona o algunes d'aquestes escoles encara no funcionen o potser hi ha adolescents que per les multicauses i factors que hi hagi el malestar que tenen és cada vegada més gran, amb la qual col·lapsen els CESMIG també. Què en penseu de la necessitat que aquestes escoles terapèutiques, com Amalgama, existeixin? Potser per a alguns alumnes ha de ser de manera temporal, durant una etapa, per tornar de pont, perquè siguin pont una altra vegada a l'escola convencional. O potser hi haurà alumnes que no, que necessitaran aquests suports més terapèutics al reste del seu cicle vital. Què en penseu de l'existència d'aquests recursos terapèutics? I parlo de persones que tenen trastorns del neurodesenvolupament, SAF, TEAS, i en tots hi ha una comorbiditat amb una capacitat intel·lectual límit o una discapacitat intel·lectual lleugera, amb la qual la vulnerabilitat d'aquestes persones és molt més gran, perquè la consciència de poder estar al marge existeix i és molt més gran, i això fa que sigui molt complex el creixement per ells i el futur per ells. Gràcies. Una pregunta una mica llarga. A veure, jo em referiria, sí, i és una mica tard, però em referiria al que s'ha dit anteriorment, a l'anterior taula, perquè què en pensem? No, com ho repensem? És a dir, recursos sempre ens en faltaran, però els que tenim són els que tenim. No ens podem inventar més perquè de moment són aquests. Llavors, de quina manera els optimitzem? Això sí que ho tenim, perquè recursos n'hi ha, tenim els CIEs, les escoles d'educació especials, les AIs, tenim els psicopedagogs que per altra banda els hi diuen Messi, que no sé si als Rebe els hi agradava, però als Messi no sé si els hi agrada que els hi diguin Messi, és a dir, tenim orientadors, tenim TIS, tenim un sistema que no és dels més pobres, no és Finlàndia, evidentment, però amb el que tenim potser sí que no estem traient tot el suport que necessiten els nostres alumnes. Potser hi ha coses que les hem de repensar, però com diuen en castellà, con estos bueyes tenemos que arar. És a dir, amb això que tenim
potser sí que hem de fer un esforç per optimitzar-ho, atenent a com estem ara, a com estan els nostres alumnes, a com estan els docents que parteixen d'una situació de molt d'estrès, això també és veritat, i estan una mica convalescents, és així, i per tant, i com pensem que volem que siguin els ciutadans d'aquest segle XXI, de la segona part del segle XXI. Potser sí que ho hem de repensar. Amb els recursos que tenim, donaré una altra volta, perquè tots som necessaris, tots. És a dir, escoles públiques, concertades, privades, amalgames, tots, i és que no sobra ningú. El que hi ha és que potser ho hem de pensar conjuntament. No sé si t'he respost, però de moment no podem aprofundir més perquè podríem estar 3 dies. I tant. I és per això que moltes gràcies als ponents en aquesta tarda de llarga experiència i que per tant ens han aportat preguntes i també respostes i per tant els agraeixo molt la seva participació. Gràcies a tu. Bona tarda. Molt bé.